Molt bones! Què tal, companys i amics? Benvinguts una vegada més a un dels directes que fem parlant de les sèries que a tots ens agraden. Avui estem aquí amb Pipe. Hola, Pipe. Hola, què tal? Bona nit. Amb Filip Prim. Què tal, Filip Prim? Ara t'he enganxat just en el moment. Ai, m'has enganxat just al moment. Molt bona nit. El cafè que no falti. I jo mateix. I avui venim a parlar, ja us ho podeu imaginar, de Miss Marvel. Però avui noto alguna cosa. Noto algun tipus de pertorbació a la força o alguna cosa especial. Espera. Bufeu aquí. Bufeu. I ara... Home! Què tal? El doctor Pipa! Què? Benvingut al canal. Benvingut al directe, benvingut. Suposo que has vist la sèrie. Sí. Preparat per parlar d'Obi-Wan? Ai, no, espera. M'encanta. Més per Darth Vader. Ui, aquí te fem equipo Darth Vader, equipo Obi-Wan, no? Sí, jo soc Darth Vader total, perquè de petit li tenia molta por, jo. Jo tenia por els dolents que semblaven persones, i llavors Darth Vader era el pitjor que podies trobar pel món. I era molt xungo. Sí. A més, aquell... Amb allò ja... I a casa els meus pares... Jo vivia a un segon pis i a l'entresòl hi havia com un replà una mica amagat i quan baixava sol allò era collonant, perquè si no hi havia llum me l'imaginava sortint per allà i amb el... I va, molt xungo Darth Vader. És el millor personatge que existeix. Perdó de Baby Yoda. Correcte. Bueno, no hem vingut a parlar de merchandising de Star Wars, sinó hem vingut a parlar de Miss Marvel. Per tant... Com que has entrat a opinar, què t'ha semblat aquest segon capítol? Què t'ha semblat la sèrie? A mi molt bé, perquè, hòstia, no donava cap valoració. Vull dir, de fet, no era una sèrie que digués, hòstia, serà essencial que la vegi i tal. I a més la pintaven això, com a molt adolescent i només per públic adolescent, quasi bé. I com que no donava cap esperança, doncs m'ha sorprès i li fotria un 8 o un 9 directament. M'agrada, és molt àgil, un personatge que jo crec que molta gent se la pot agafar com un Peter Parker, tranquil·lament, perquè pot tenir un seguit de gent que se'l pot fer seu, i perquè no és un personatge molt inaccessible ni amb moltes... No té moltes necessitats perquè la gent s'hi reflecteixi. I, bueno, el primer capítol va ser... No us vaig veure el primer capítol, em sap greu, que potser dic coses que vau dir en el primer i potser ens repeteixo, però... El primer capítol el vaig trobar molt introductori, però el segon jo crec que ja van una mica sac, obrint ja unes incògnites que poden ser bastant interessants. I bé, no sé, vaig veure una sèrie que també està a Disney+, que és de 6 capítols, són d'animació, on surt ella com a protagonista, on cada capítol són 2-3 minuts parlant ella amb el Capità Amèrica, i que se la veu definint cada un dels Avengers que es veuen per allà, i és l'única referència que tenia jo d'aquesta heroïna. I, bueno, tampoc em semblava que fos una gran cosa, però la sèrie me l'ha fotut bastant per dalt. Bé. Jo aquesta sèrie que parles, a mi no l'he vist. Com es diu? Quina és aquesta? És una sèrie d'aquestes que a vegades apareixen, com allò dels Legends, que fan a vegades els personatges que van sortint. Doncs és una sèrie molt petita, de 6 capítols de 2-3 minuts, que em sembla que es diu Secret War o una cosa així. En el primer es veu el quarter general dels Avengers, el Capità Amèrica amb la Kamala, i veuen la sala d'entrenament on hi ha Pantera Negra, la Avispa, la Capitana Marvel i, Ambition i tal. I llavors, cada capítol, que ja et dic, són 2-3 minuts, parla cada un d'ells i els deixa com a molt amunt, i a l'últim capítol diu, hosti, són tots molt bons, diu, per què m'heu portat aquí? Jo aquí no hi faig res. I llavors, ho intenta fer descobrir que ella també és una superheroïna i que tots van començar com ella, siguent res, i que a partir d'aquí van començar a pujar amb poders i amb els seus valors. I, clar, era l'única referència que havia tingut. Digue'm. No, que dic que ja la buscaré, perquè no, és que ni l'he vista passar, tampoc, al Disney Plus, aquesta sèrie.
I això. I a més és del 2017. I llavors, clar, el que ja es comenta d'això dels inhumans i d'aquesta història, allà li foten un origen que és totalment diferent al que han fet a la sèrie. Perquè en aquesta sèrie de 6 capítols parla de que la van envoltar de la substància aquella terrigen i així. I l'únic poder que se li veu allà és que pot allargar els braços, pot fer uns punys gegants, sembla que té fins i tot superforça, però aquí a la sèrie ens han donat un origen totalment diferent. I en el primer sembla que l'origen siguin els braçalets i en el segon capítol et canvien una mica també el que pot ser l'origen dels seus poders. També. No, sí, però el que dius, la sèrie va més cap al còmic, cap a l'origen de com està en el còmic, que no pas la sèrie, perquè la sèrie sí que és totalment diferent al que passa... El seu origen és totalment diferent al que passa al còmic. Tot i que ja veurem a veure per on anem, però si no, això dels inhumans, Marvel em sembla que no vol tocar-ho més. Això de cap on anem... Està enterrat, no? Ja en parlarem. Bueno, Pibe, a tu el capítol què t'ha semblat? A mi, jo em vaig espantar una mica, perquè al principi vaig pensar, ostres, això no acaba de tirar gaire endavant, no? Perquè, a veure, t'ensenyaven allò que t'esperaves, és a dir, l'entrenament de la Kamala, com descobreix els seus poders, com interactua amb els seus poders, i dius, però vinga, fotem-li canya. I dic, hosti, a veure què passa, això aquí no acaba de tirar endavant. Però l'últim tram del capítol, la veritat és que et deixa molts interrogants, et deixa moltes ganes de veure més capítols encara, tot l'entramat que ja comencem a veure, a entrellocar una mica, ostres, pot ser molt i molt potent, A més, de teoria ja irem després, més tard. Molt bé. Filip Prim, tu què tal? Jo l'estic gaudint molt. Jo m'està agradant molt. M'agrada molt aquesta frescura. El que vam comentar en el primer capítol, aquesta manera de jugar amb les imatges, amb les presentacions, amb moure els grafits, la manera dels WhatsApp, aquesta frescura, aquest punt d'originalitat m'agrada molt. Ella m'encanta. Hi ha un moment que ja ho parlarem, el moment Dirty Dancing, genial. Sí, és bo. I trobo això que reflecteixen molt bé el que pot ser el dia a dia d'un adolescent, però a més amb l'afegit dels superpoders, no? Però és una cosa això que repeteixen molt bé el dia a dia dels adolescents sense voler-ho exagerar ni caure molt amb els tòpics, perquè em feia por que volguessin caure amb el típic de que si el bullying, que si és la rareta o és la friqui, i no, de moment sembla que amb això no abusen ni entren en aquest joc, i m'està agradant molt. Jo l'estic gaudint molt, la veritat. I és un capítol que sense que passar gran coses, el que passa, en treu suc i hi ha un... Al final treus molt de suc, sí. Sí. Jo l'estic gaudint molt, la veritat. Jo recomano sobretot jo vaig comentar, no sé si vaig dir el primer capítol, el must-have que treu Marvel, aquests tomitos. Però si podeu agafar el primer de la Kamala Khan, que són els primers 6-7 números, està molt, molt aprofitable. La primera temporada del còmic de Miss Marvel es disfruta molt i també jugava molt a tocar temes socials i temes actuals, cosa que també aquí a la sèrie sembla que estem veient bastant. I tu, Marc, què? Exacte. I tu què? Jo bé, primer capítol que al principi, al primer tram del capítol, seria molt... Estic veient una pel·li d'adolescents. Veig que la sèrie és molt adolescent. Si entenem del to que tenia... del que tenia... Anava a dir Arrow ara, que dic Arrow. Saps? Del to que teníem l'última sèrie de Marvel, saps? Quan teníem en Hawkeye, que no era tan teenager, o la sèrie de Loki no era tan teenager, aquesta és molt teenager. I no és algo dolent, però és algo que dius, ja estamos en el instituto, amb tota la pesca, amb la Kamala, amb l'amic que està, òbviament, enamoradíssim d'ella. Quan surt l'altre de la piscina que s'hi tira, la musiqueta... I mola perquè aquí, en aquest cas, la musiqueta és bollywoodiense, o sigui, és molt aquest toquecito que és de la seva cultura i ja fa com... Ai, mama. O sigui, ai, mama. I al final sembla que hi ha aquest interès romàntic i després dius, pues no era eso. No, però... I que el seu millor amic està clarament... Sí, això sí. Però era una sèrie que nosaltres havíem parlat al principi, que ens feia por que estigués molt, molt encarada de cara als adolescents, i o sigui, sí que està encarada als adolescents. Sí que ho està, però... Nosaltres tenim, per exemple, tinc uns amics que diuen que tenen mainada, que no tenen ni 10 anys i els està encantant,
Però, en canvi, l'adult també la pot gaudir, també la pot disfrutar. I No? tant. Ho trobo molt, Sí, molt, no, molt Per agafar una nova fornada de gent, també, no? Perquè, Sí, perquè és el que volen. A veure, o sigui, està bé. hem de pensar que o sigui, les primeres pel·lícules de l'MCU és la d'Iron Man. Sí. I de quan és la pel·li d'Iron Man? Sí, home, ja fa 2010? 2008, no? És? 8 ja, Sí, imagina't. 2008. Que ara, quan dius, fa 16, no, 14 anys de la pel·li. Dius, Sí, clar. I és que es fa... Vull dir que si evolucionem o ens estanquem, clar. Sí. Clar. O sigui, els fans que van veure les primeres pel·lis al cine i que són sis, dius, bueno, esta gente al final se va a morir, así que tenemos que coger nuevos fans. Que és una mica el que fan, saps? Sí. El que fan, sí. Però molt bé, disfrutable. Us sembla que passem a l'anàlisi d'escenes? Comencem. Fiquem el vídeo. Som-hi. Vinga, va. Intro vídeo. Parlo per sobre per saltar el copyright. Si no... El copyright No va saltar, l'última vegada. Ja, però parlem per sobre. Sí. No, ara que posar més. Recordo un directe que va passar, que vam dir, ui, estábamos en directo i ja no estábamos en directo. Ah, sí. Oh, quin directe era aquell? Sí que me'n recordo. El que vam fer amb la... Havien posat un tràiler, no? El que vam fer amb la Mireia. El que vam fer amb la Mireia. Van ficar un tall de tràiler de no sé quina pel·lícula. Que no era un tràiler... Us van petar. Però no, és que no era un tràiler, era llarguíssim. Era un tros... Era una escena de la peli directament. Sí. I va ser... Toma por culo. El senyor YouTube va agafar les tisores i ja està. Però bueno. Bueno, pues vinga, va. Capítol. Vinga, som-hi. El capítol comença, evidentment, amb el logo de Marvel, com sempre, però tenim la novetat que ens van intercalant tot aquest seguit de diferents títols de Marvel que tenim, jo que sé, com el primer, que és totalment Capitana Marvel, el veieu, el primer de tots. És totalment Capitana Marvel. Llavors tenim un que... Marcos, pots treure un moment el far o no es pot treure? Vols que tregui la marca? La marca, sí, només un moment. Veieu, aquest que hi ha aquí sota... Hòstia, és Moon Knight, això, què? Com si estigués a l'espai. Sí, sembla té una retirada Moon Knight, però, esclar, penseu que, en principi, la pel·lícula que vindrà després de Miss Marvel estarà ambientada a l'espai. Però, bueno, hi ha de tot, Si ens hi fixem bé, fins i tot hi ha un Donkey Kong. Bueno, però jo crec que és un homenatge a varis dels superherois. Sí, és un homenatge als anys 80, també una mica, Mira, o sigui, l'últim, quarta fila últim, és una mica Luke Cage. Sí. Vale. El d'abans, això sembla Quantum Mania, una mica Ant-Man. L'anterior fa referència a Bomberman i a Mario. El primer videojoc de Mario, que era de pujar les escales abans que es digués Mario, que luchava contra Donkey Kong. Donkey Kong, sí. Ah, sí, és veritat, que és maquineta. Si pugem a dalt, el segon de la segona fila té un aire molt noventero que recuerda Salvados por la Campana. Sí, això sí. Vas tirant i trobes fons per tot arreu que dius, esto me recuerda a aquí i aquí i aquí. Sí, trobes referències gairebé a totes, però bueno. Com a curiositat, aquí també la de baix de tot és com un comandament del cotxe, que hi ha totes les llumanetes enceses, que s'assembla molt al cotxe fantàstic. Sí, la llum. També és veritat, Vull dir que... No, són detalls que duren mig segon, Cada un d'aquests dura mig segon. No, és rapidíssim, és molt ràpid. La feinada que hi ha fent això, intentar que hi hagi aquesta referència. Agafar el frame, això és bestial. És una passada, Bueno, continuem. La Kamala entra a l'institut d'una manera molt diferent a com va entrar en el primer capítol. És la mateixa seqüència a l'entrada, es troba amb el jugador de bàsquet, es troba amb aquelles dues noies a la taquilla, però, clar, ja entra amb un altre aire. Ja entra sabent que té un cert poder i una certa confiança que li dona aquests nous poders. Amb un punt de sobrada, allò... La reina, allò que en diuen vulgarment la puta ama. Sí. Y un punto de que yo volo más que nadie y algunos dicen, ¿dónde va esta? El moment que separa les dues noies de la taquilla és... Amb els auriculars, és boníssim, allò. Sí. No. Sí, és molt bo per això, perquè copia ben bé la primera seqüència.
I aquí tenim, bueno, també fa referències a això. El primer que es pregunta, cosa que a mi m'ha de sorprendre, el primer que es pregunta és si té els poders de l'Ant-Man. Això, imagineu-vos l'Ant-Man, lo famós que és fent el podcast. Aquí hi havia una conya, perquè diu, no, és que els dos semblem més joves de lo que som. Sí. I aquí hi ha hagut una conya, i sí que el vull posar a que no el vull afegir, però hi havia una fotografia de l'actor d'Ant-Man, Paul Rudd. en Paul Rudd, de fa 15 anys, i una foto d'ara, i és que el tio no ha canviat gens, és que està igual, saps? I dius, vale, d'aquí la conya, perquè... Mira, aprofito per fer l'apunte fricazo del dia. El dijous 16, Jordi Hurtado va fer 65 anys, té edat de jubilar-se. Sí. Y es otro que también está, que se conserva, que coño, parece el Capitán América congelado, tú, que el guarden cada cop que haga el programa. Sí. L'altre dia vaig anar a veure Top Gun Maverick. Sí. I està igual. I bueno, sí, un altre que... I el cabron aquell, no sé com ho fot. Bueno, amb Tom Hanks potser no aguanta tant, En Paul Rudd és... Quin Tom Hanks? Ai, en Tom Hanks. Hola, com estem avui? Hola. Com estem avui? Què passa? Tom Cruise potser no aguanta tant, O sigui, Jordi Hurtado i Paul Rudd aguanten bastant bé. Sí. A mi, per això, el que em va sorprendre més d'això és que la referència la fes precisament a Ant-Man. Bueno, jo tinc una... O sigui, és bastant entendible. Fixa que també Ant-Man està al musical de Los Vengadores, però no va estar a la Guerra de Nova York. Per què? Perquè Ant-Man, al tenir el podcast de això, potser ha sigut un superheroi que ha entrat més patant-lo i tothom el té més en ment i més com, hòstia, com a mola Ant-Man, pel seu carisma, que té un carisma més natural que pot tenir... Per això dic que imagineu-vos el famoseo que li ha donat al podcast. Jo continuo dient el que vaig dir al primer capítol. Jo vull veure, jo vull sentir aquest podcast. Jo vull veure com el fa, Haurem de buscar i fer un programa conjunt. El podcast d'Ant-Man amb el nostre. Un crossover, aquí. Sí. Bueno, i aquí... Que té nivell ell per estar nosaltres. I aquí és quan hi ha el primer contacte amb aquest noi nou, que es diu Cameron, que, bueno, després si de cas ja en parlarem més abastament. Sí, ja en parlarem després. Vinga, Filip Prim, què trobem aquí? Hombre, aquí, de moment, m'estan boicotejant molt amb els números. Però molt, Molt. Codis QR a tot arreu. Sortien dos matrícules i em vaig passar un dematí intentant quadrar els números de les ditxoses matrícules i és que no em quadraven per enlloc i dic no. Però sí que tenim un codi QR una altra vegada, igual que ens vam fer Moon Knight, igual que en el primer capítol, i aquesta vegada, si escanegem aquest codi QR, ens porta al número 15 del volum 3 de Miss Marvel gratuïtament si tens l'aplicació Marvel Unlimited o Marvel Comics. És una aplicació que, a part, si pagues, tens còmics els que vulguis i si no pagues també tens còmics gratuïts cada mes, O pots baixar fins al preview, o sigui, val la pena. Si es moveu, si es defenseu una mica amb l'anglès, està bé. I aquests són còmics gratuïts que ens porta el còmic que veiem aquí. Aquests fins i tot no cal tenir l'aplicació perquè jo no la tinc i la pots baixar. La pots baixar, sí. Bueno, la portada és una escena d'institut que ja lliga amb el que veiem. Sí, vaig estar fullejant el còmic, era això, no? Era una aventura que passava a l'institut, on coneixia també en Cameron, i que després acabem de parlar i sí, ja sabeu, si voleu mirar còmic en digital, cosa que jo no suporto, però bueno. Sí, és raro, Vull dir, hòstia. No, jo no he pogut, ho he intentat i tal, i tinc algun còmic descarregat i amb la pandèmia hi havia algunes aplicacions que et deixen ampliar vinyeta per vinyeta i és molt liat, és molt estrany. No, jo no he pogut, és una cosa que sempre discutim amb un company nostre, amb en Jacint, que ell és molt fan de llegir en digital, amb els e-books i jo no puc, ho sento molt, jo no sé si tothom dona, com podeu comprovar aquí darrere, a mi dona molt paper, el comprar un llibre, un còmic nou i aquella flaire paper. Sí, em passa el mateix. Xibaritas. Sí. Tu poc eres un tecnológico. Que sí. Bueno, continuem. Aquí tenim la Zoe, o la Zoe, no sé com en diuen, que ha guanyat, gràcies al vídeo del primer capítol, ha guanyat no sé quants milers de seguidors.
I ja té el milió de... Ja llega el milió de seguidors. Ja hi ha milió de seguidors. I amb ells tres els queda la cara, ho van dir, joder, i nosaltres hem fet tot això i el que ha guanyat és ella. Aquí m'ha agradat molt que li diu Nightlight o Light... Sí, Nightlight. Sí, no sé què donar, sí. Llum nocturna. Sí. No sé si heu buscat si hi ha un heroi Marvel que es diu així, jo no l'he trobat, No, jo vaig estar mirant en Luz Nocturna, no. Si en Martí apareix per aquí, li preguntarem que segur que algun ens en treu. El Nightlight és un superheroi que va néixer en els còmics l'any 89 amb mans de Romita i dius, joder... Si es connecta aquí una estona que deu estar camí de casa després de treballar, ja li comentarem. Preguntarem. Ganes d'agafar-li ràbia en aquesta o no? O no acabarà fent ràbia la Zoe aquesta? No. No acabarà fent-ne, però ara, al moment, està fent ràbia perquè està dient sí, perquè me salvó, perquè... O sigui, l'estan fent la típica que dius que asquerosa, que joda. Sí, jo no la veig, la típica aquesta repipidi. Jo, com a molt veig que la utilitzaran per alguna cosa, però no té res recorregut. És que ara a la galeria està fent de la repipidi institut. Després sí que es veu que ella és més preocupada, però és el típic personatge que el volen fer una mica odiós i farà el giro. Sí. No, i a més hi ha un moment quan ella demana permís a la seva mare per anar a la festa de la Zoe, que li diu, és a casa de la Zoe. I en el primer capítol ens donaven a entendre que la mare de la Zoe més d'un dia l'havia portat a col·legi en ella. O sigui, que suposo que havien sigut amigues o que són amigues des de fa temps, no? Bueno, i aquí l'altra amiga, la Nakia, sembla que tindrà més protagonisme o té més protagonisme en aquest capítol que no pas en l'anterior. I aquí un punt negatiu per la Kamala per no confiar en la seva amiga. Sí, és veritat, No m'agrada gens. A mi tampoc. Sembla que intenta dir-li... No, ni fa l'amago. Ni fa l'amago. Jo també ho crec. L'amiga li diu, que al igual tens això, es preocupa la seva amiga, me lo puedes contar todo. Ella, estoy bien. Ni l'amago. Si hagués sigut allò de que... O sigui, bueno, en verdad tengo algo que contarte. Entra algú, ¿qué? Que me gusta un chico. Ja està. El típic canvi de tema per si entra algú, encara. Saps? Que també és un recurs fàcil. El típic de que estàs a punt d'explicar-ho i ella et diu alguna cosa diferent que et trenca els esquemes. Però nada. Kamala, asquerosa. Hola, tio! Com l'insulta. Que hater. Llavors tenim aquí, que va provant el que dèiem abans, que va provant els poders amb en Bruno, que n'està perdudament enamorat. Això també ho tenim clar tots, no? Sí, pobre Bruno no patirà, aquest noi patirà. És cert que havia fet el càsting per... Havia fet el càsting per Spider-Man, aquest noi? Sí. Em van dir que sí. Que sí? Sí. És que vaig sentir, no sabia si era un rumor d'aquests així i que ho havien descartat i tal, però bueno. El nostre enviat especial que tenim a Estats Units, el nostre enviat del Far Freaky, ens va confirmar que sí, que havia castejat per ser Spider-Man. No em ves desentonat, tampoc? No, és guai també, és sincer. Aquest personatge també serà ningunejat, ja ho sabem, perquè últimament Disney té un complot contra els Brunos, ¿vale? Ah, sí? A veure, ja estic patint. A veure quin és el segon acudit de la nit. No, aquí no hi ha cap tipus d'acudit. No? Luca. A veure, a Luca deien Silencio Bruno. Silencio Bruno. Y a la última peli, ¿vale? La de la familia maravillosa, no se habla de Bruno. No se habla de Bruno, no. Ah, sí. Vale, no se habla de Bruno. Silencio Bruno, no se habla de Bruno i aquí a Bruno que li canvien el nom i és un d'esto. Que hi ha alguien que es diu Bruno a Disney. Sí, hi ha algú que es diu Bruno a Disney que li tenen molta tirria a tots. O això, o és que el Torre Bruno el va marcar molt. Ostres! No sé. Bueno, llavors també fan referència a això que en diuen la llum dura o la llum sòlida. I, evidentment, ens ve al cap directament. Però això del puny és molt fàcil de fer, Això del puny és molt fàcil de fer, mira. Aquest. Ostres! Sempre, cada setmana treu un artilugi diferent, tio. Jo mis mierders, gràcies a en Martí. Bueno, dèiem que això parla de la llum dura o la llum sòlida, i esclar, només de parlar d'això ja ens ve al cap una mutant, que és la Dazzler. Dazzler, sí senyor. Que la feia servir. I llavors, també remuscant, es veu que el sistema, aquest entorn hologràfic de la sala del perill dels X-Men també la feia servir.
Sí. Sí. Bueno, era deixar-ho aquí perquè ho sapigueu i ja està. No crec que vagi més enllà la cosa. No, perquè a més la Dazzler és un personatge d'aquells dels X-Men que dius de segona tercera fila, pobre Dazzler. Bueno, i aquí tenim el primer fet important del capítol, no? Que és quan ens assabentem que el poder no ve del braçalet, sinó que el braçalet és un catalitzador d'una força que ella ja té interna. Ojo amb aquesta dada, quan diu que és algo que ja tenies tu en els teus gens, que tenies a dintre teu. Sí. Inhumanos sin la niebla. Sí, clar. Avantpassats, vés a saber, o... Clar, això ens ho hauran d'explicar, de fet. Segur que ens ho expliquen. Després ho comentarem. Vale, ja deixes aquí la punteta i dius, ara callo. També diu que els braçalets tenen una mena d'inscripció, però és una inscripció islàmica. Sí, no la reconeixen, correcte. No la reconeixen. I ella es pensa que és parenta esgardiana, fins i tot, Diu, oi, eres esgardiana, sí. Soy pariente de Thor, soy esgardiana. Clar, pensem que... Imagina't en l'Scott, el podcast que fa és que ha de ser bestial, perquè té una mà d'informació que en principi no l'haurien de tenir. A més, pensem que ara New Asgard està a la Terra. Sí, i en fan viatges, és veritat. I fan viatges i els coneixen. I ara, suposadament, tu imagina't que et lies amb una esgardiana. Pot sortir aquí una nova raça. Esclar. Ara començo són 11:15. I amb aquesta calor, clar, tu imagina't que un humà i unes esgardians lien, aquí surt una nova raça, saps? O sigui, per què no? No, però és molt curiós com han deixat clar que el poder el té dintre seu. Sí, això és el més important. Aquesta aplicació. Aquesta aplicació que segur que la trobes a tot arreu. Aquest mini Tony Stark promet. Aquest en Bruno. Promet molt. Molt. I bueno, ells van entrenant, van provant els seus poders, llavors hi ha un petit clocada d'ullet a Endgame. Petita important. Deixa'm anar. Evidentment el resultat no és el mateix. No. Sí. T'imagines que hagués sigut així? I ja està. Surt en Canal Rojo. ¡Ja! ¡Qué era broma! ¡Soy un cachondo! Amb un nau de pallassos que li cauria, perquè com que no té nas, o sigui, podria nas i li cauria. Sí. Llavors seria més trist encara. No té nas, és veritat. No, però n'hi ha que portaven una goma enganxada darrere, N'hi ha que posar amb la goma. Sí, ja, però a quines orelles? També se li caurien, que no té orelles. D'un altre color l'hauria de portar. Una goma tibada. Vale. Che, senyor. Sí, bueno. És curiós, això. I aquesta no és l'única referència a Black Widow que té aquest capítol, perquè quan està tancada al lavabo també porta una samarreta, tot i que aquí no es veu gaire bé amb la cara de la Viuda Negra. No, però es veu força estona, el que porta la samarreta. Quan surt del lavabo i està parlant amb l'amiga i tot, se li veu que s'insinua. I no li explica la veritat a l'amiga. Ja! És que... Per què? Em va ofendre. Ja, a mi també ho vaig pensar, va perdre punts. No, i aquí, per exemple, clar, aquí, tornant un moment al que dèiem d'abans del poder que el té dintre, i que és el que comentàvem en el primer capítol, que tot venia del núvol Terrigen. Sí que és veritat que llavors repassant tant a la sèrie infame d'Inhumanos com a Agents del S.H.I.E.L.D., l'última temporada, es parlava del núvol Terrigen. Sí. O sigui, com jugaran aquesta... I de l'origen dels inhumans i d'éssers inhumans. El S.H.I.E.L.D. va fer que es liberés la nube Terrigen a molts llocs. Sí. Clar, al final... Per justificar que hi havia gente con poderes por ahí. Però vam quedar que era canon o no era canon, Agents of S.H.I.E.L.D.? Era Nico. Les dues primeres temporades, em sembla. I llavors ho van desvincular-ho. És que durant molt de temps sí que estava vinculat i era tot. I això el Terrigen estava dintre de l'època, per fins i tot amb la de Capitán Amèrica 2, lo dels Hellcarriers ho lliguen bastant amb la sèrie. I tot va encaixant i tenen conseqüències. Però després van dir, nos vamos a formar un peta i passa molt de tot. I amb Thanos ja no va sortir. És el que diu en Ferran. Les dues primeres temporades es poden lligar fins i tot
força perfectament amb les pel·lícules. A partir de llavors Sí, perquè és un altre tipus d'argument que no lliga amb res del que anàvem veient al cine. van lligar molt bé quan desapareixia amb Fúria i tota aquesta història. Hòstia, estava molt ben tramat, però llavors quan van començar amb viatges espacials, històries rares, ja... I viatges en el temps, i bueno, ja sí. I monolits, i no sé què més. I los cronorobots, aquells. Van fer un viatge que van acabar trobant el logo de Hydra, no sé on, d'un desert, de Axi, no sé, una cosa molt rara, i bueno... No, se'ls va anar força la bola, Sí. Però bueno, continuem. Amb històries sentimentals, al final, no? Moment mesquita. Moment mesquita... També cal fixar, és molt semblant al còmic, l'escena. És una passada com s'assembla la posada en escena al còmic, a la pàgina del còmic. El moment mesquita es veu la separació entre homes i dones, les queixes de les dones que el seu espai està més degradat que el dels homes, que no se sent bé, que les parets cauen... Bueno. Aquí el que parlàvem, aquí Marvel arrisca la manera d'explicar-ho, la manera de ficar-se, d'explicar aquest tema d'aquesta religió i explicar, de la manera que tenen, diguéssim, una mica apartada les dones o que les tenen menyspreades, no? I ho trobo molt... Amb això i amb altres temes que podem comentar més endavant que Marvel arrisca d'alguna manera. No s'hauria de dir així, perquè no deixa de ser una religió com una altra i que se'n pot parlar, però ja sabem que aquests temes són molt delicats i més als Estats Units. No, és senzillament retratar la realitat. No poden retratar-la de cap més manera que aquesta. És a dir, si això passa així, hi ha la separació. Ja està, no hi ha problema. El moment Snapchat em va semblar fantàstic. I no és Instagram. No és Snapchat. Vull dir que ja hi havia la diferència generacional digital. Una parlant de Snapchat i l'altra... I també el lladre de sabates, que no crec que tingui gaire recorregut, però... Bueno, veurem. Veurem, a veure. Vaig escoltar no sé on, que fins i tot havien localitzat qui era allà de sabates perquè havien vist un noi o un home sortint de la mesquita amb aquelles sabates. Jo he repetit l'escena diverses vegades i no he vist res. O sigui que aquí, imaginació al poder. Jo he arribat a buscar l'enciclopèdia de Marvel si hi ha algun lladre de sabates a Marvel. Algú que tingués algun fetitxe amb les sabates o alguna cosa i no. Tipo el zapatero. No? Eren sabates de marca bones, ja ho ha dit, que jo també penso que era... Versace. También te tienes que ir con zapatos que van a dejar la mezquita descuidados, pórtate una chancleta o algo, saps? Home, aquesta Lanàquia fa pinta de tenir pela llarga, Sí, per com vesteix i tal. Hombre. L'amiga rica, Amiga, mare de Déu. És de casa bona. Bueno, aquí també et dic, amb tota aquesta escena que has vist que són molt bones amigues i que ja li confia moltes coses i tal, i la Kamala no. Tornem-hi, que quedi clar. Ja ha quedat marcat, això. No, és que això saps què és? És traïció. I això està posant les bases en un futur de que quan ella es descobreixi que és Nightlight o Miss Marvel, la seva amiga diga, ¿y no has confiado en mi hija de tu madre? I aquí podem tenir fil per estirar per algun antagonista. Bueno, la típica escena de rancuni amb dos amigues, que també ja l'hem vist multitud de vegades arreu. Primer, hauran d'anar al tanto que li expliquem tot en aquest bon home, que li amaguem alguna cosa. Aquí? Sí, no li amagueu res, ui, no, perquè Tano... Sí, protegerem. Joder. Te puc enviar un cap de cavall a casa. No me l'has d'enviar, ja me l'he de trobar a casa. Jo sí és bistec encara, però cap no, hòstia, no podem. Hòstia, noi. Bueno, aquí demana permís per anar a la festa, la mare sorprenentment li diu que sí, i a mi em va sorprendre molt que li digués sí tan ràpid. Perquè és el que et deia abans, perquè li diu que és a casa de la Zoe, i en el primer capítol s'insinuava això, com si que la mare de la Zoe l'havia portat a col·legi més d'alguna vegada i que hi ha una amistat i hi ha una confiança. Sí que sorprèn, però llavors vaig caure amb això, que podria ser degut a això. Sí que ho dius. Sí, però... També es disculpa una mica per haver-se escapat la nit abans. Però per mi és mal guió. No, per què? Havia passat al revés. Primer havia d'anar aquí i aquí liar-la parda i que no la deixis anar a l'altre con, a l'Avenger Con. Ja, però clar, és que ja no li deixen fer mai res.
de fet. Ja, però exacte, o sigui, no li deixen fer mai res, s'ha escapat i la deixes anar a casa de l'altre, que és una festa. Quan la VengerCon no és una festa. I a més li diu, no te voy a dejar la VengerCon para que bebas y te drogues y hagas fiesta. Ja, bueno, perquè no sabien res. Ja, Sí, veiem. Que si aquesta escena l'haguessis posat al revés, primer vas a casa de Zoe, ve la policia y enganchan a la tu filla y pues, hostia puta, pues te voy a castigar porque no, que yo no he hecho nada, no, ya no vas a poder ir a la VengerCon. Encara després, quan ella torna... Però llavors seria una família que no prohibeix res als seus fills. Jo crec que aquí el que intenten vendre és que pel bé de la filla no la deixaran sortir fins que no estigui preparada segons ells. Ja, però sortia en un cas pitjor. Jo dic, a nivell de guió hagués girat les escenes. Ella hagués dit, voy a casa de Zoe a estudiar, sí, és una festa. Ve la policia, y llavors dius, me has engañado, no vas a ir a eso, que seguro que me estás mintiendo y no es algo con gente friki, sino que es algo aún peor. Marcos, tens certa part de raó, però esclar, l'AvengersCon en un primer capítol ven molt més o enganxa molt més que no pas si anés a una festa d'estudiant que l'hem vist. Però ho pots posar tot al primer capítol. Sí, bueno. Primer això, llavors el tio, la castiguen a l'AvengersCon i ja has presentat també l'altre personatge en aquell primer capítol i tens un motiu perquè l'AvengersCon no funcioni. Clar, però llavors l'AvengersCon no hi aniria per un càstig d'una cosa puntual i, en canvi, no hi va per una cosa de tradició familiar, més aviat, no? Sí, però clar, és que no la deixin a l'AvengersCon a mi em ratxinava molt i que aquí sí, saps? És com... No, però ja vam dir que era una família molt protectora, és a dir, no va a l'AvengersCon no perquè no se'n refiïn d'ella, sinó perquè no se'n refien de la resta. Sí, però s'ha escapat de casa. Per això que després... I el dia següent dius, escapa de casa i dius... Ara, és això el que em va sorprendre a mi, no? De dir, no t'hi deixo anar. O, jo què sé, que dius, hòstia, és un càstig força, bueno, no n'hi ha hagut gaire. Vas amb aquest home vestit de Hulk, ha demanat perdó i tota la pesca. A veure, també és una família que és raonable, és raonada, vull dir que no són, et dic que no i punt. Són una família que parlen entre ells. Vull dir que s'entén que segurament la deixen anar a aquesta festa primer, pel que deia Philip Reeve, no? Perquè és una amiga de tota la vida i que els ha ajudat. I segon, perquè, bueno, és una família que també tenen confiança vers la nena. Que no són protectors, però no són estrictes, podríem dir, no? Que no l'he explicat a la seva amiga. Bueno, aquesta també perquè veieu una mica la semblança entre el còmic i la sèrie, que a mi m'ha sorprès trobar-me aquestes referències tan i tan clavades amb un i l'altre. Va, continuem. Bueno, i en la festa, aquí sí que ja comença a interactuar amb en Cameron. Aquí no sé si vas quedar amb el detall primer, quan van acabar la festa, que ella va amb la bicicleta d'en Bruno. Sí, clar, perquè l'altre se li han robat. Clar, l'altre li van robar. Està molt bé que el fet que vagi amb la bicicleta d'ell, que dius, doncs clar, perquè la primera li van robar, sí, està bé. Bueno, aquesta escena ja la van veure bé els trailers, quan surt a la piscina i li trepitja la samarreta. El que no van veure tant és que en Bruno està gelosíssim. Ja li comença a fer mal aquesta relació. Entra a sac aquest, perquè es veu que evidentment que està interessadíssim a arribar a ella, però no ho fa dissimuladament. El tio ha optat per ser popular directament i, hòstia, no... Vau pensar malament d'ell des d'un primer moment o no? Jo sí. Bueno, al principi potser no, però, bueno, hòstia... És que, a veure... No pinta gens bé, això, No, la poli, marxen en cotxe. Jo també vaig suspendre la primera vegada el carnet de conduir. A mi també m'agrada la mateixa música, m'agrada Bollywood, m'agraden els mateixos actors, m'agraden les mateixes pel·lis. Ha vingut amb els papers estudiats, aquest. Joder. Ha portat un massa relat i que de seguida es fixi en ella i tal, dius... I menys tenint el tio, vull dir, que és el que dèiem abans, que diu, en lloc de dir-li Bruno, li diu, vinga, adéu, Brian. No? Tu ets un zero, no? I la cara que hi posa l'amiga com la va collonant. Brian? Brian, com la va collonant. L'amiga també deu intuir Brian se ha ofendido. L'amiga també diu Brian i al igual l'amiga també diu Brian, nunca vas a estar con Kamala. L'amiga la veu, ho veu, allarga l'amiga. Sí. Una passada.
Però aquesta escena al cotxe... Llavors, hi ha un tio també allà darrere que porta d'acompanyant la Nàquia, que dius, aquest, pobret... Si Se'ls ha afegit allà, pobre. Sí. No, però de tampoc fet és ella passat ho diu, Se m'ha enxufat este. Sí, però... Bueno, i allò que deies abans tu, Marcos, dels icones i com aquell llenguatge visual no cal veure els missatges que es treuen amb el mòbil, sinó aquí, per exemple, es veu el cor per expressar el sentiment que té la Kamala en aquell moment, no? El cor darrere. Aquests petits detalls són xulos. Els trobo molt és molt guai. El problema, no sé com integraran tota aquesta comunicació que hi ha a l'entorn del personatge quan se'n vagi a fer la pel·lícula Capitana Marvel. Perdrà una mica de... La realització serà més Capitana Marvel que Miss Marvel. Sí, suposo que sí. El que sí que és veritat és que Marvel no ens decepcionarà de la manera que ho facin, perquè per ara, joder, és una passada. Va, continuem. Moment Dirty Dancing. Memorable. Aquesta escena és boníssima, Les transicions de colors i tot, està molt bé. Està molt bé. I llavors que va a la cuina amb els seus pares i tu penses, pues anava allà als seus pares i els seus pares, fins i tot dintre de la seva fantasia, estan com... Què li passa a tot ara? Què està passant? Hasta dins de la fantasia, o sigui, que espera que igual es posin a ballar tots així. I no, els pares no, perquè és ella la que està enamorada. Sí. És una escena maca, perquè sí, està molt bé. I aquí es veu també la imaginació que té ella, que ja ens van dir al primer capítol que tenia molta imaginació, que se'n anava a la seva bola, que els seus pensaments volaven. Aquí ho veus, com volen. Ho veus. I com enllaça una escena de la nit amb l'endemà a l'escola està molt i molt bé. Sí. I a més, pensem que la cançó aquesta sí que la coneixem molt per Dirty Dancing, però és de les... Ronettes. De les Ronettes. El Be My Baby l'estava posant aquí un moment, veiem, si me surt. Moments musicals. Sí. És... I jo que un altre cop torna a sortir la meva estimada germana, a casa es va veure 300.000 vegades aquesta pel·lícula, Dirty Dancing, i em va traumar amb en Tom Cruise i amb en Patrick Swayze poc que va faltar. Home, és memorable. O sigui, era inevitable anar veient la imatge i tu de fons anar cantant també la cançoneta. Sí. Gran moment. Bueno, aquí hem ficat el logo de Spotify. Per què? Perquè som el Barça. No. Perquè tenim les llistes musicals, les playlists musicals de totes les sèries, de les sèries Marvel a partir de Hockey. Podeu anar... Seguiu-nos perquè en el compte Spotify del Far Freaky hi ha 3 seguidors. Que no sabeu qui són. Hòstia. Mira, 1, 2, 3. A veure si ho endevineu. 3. Hòstia, no estic... Si aneu a Spotify i fiqueu el Far Freaky, us sortiran els nostres podcasts setmanals, però a més us sortirà un altre que són les llistes musicals, que, com sempre repeteixo, vam començar amb Peacemaker. Amb Hawkeye, no? El primer va ser... Peacemaker, diria, sí. Vam començar amb Peacemaker i llavors vam començar amb Hawkeye. Això que per molt marvelites que siguem, també... Però la banda sonora de Peacemaker valia la pena fer-la, també. Per qui els li agradi el rock i el heavy clàssic, val molt la pena. Sí, moltíssim. I a més és això el que dèiem, totes les cançons que et fica Marvel al capítol reflexen molt bé què passa en aquell moment, el que està passant en aquell moment. O sigui, és que ho claven. És boníssim. I tenen un sentit impressionant, sí. I tu escoltes la playlist de Moon Knight, és una música, tot i una està ambientada amb música egípcia i l'altra hauria d'estar inventada, aquesta Miss Marvel, música pakistanesa, doncs és una passada com el so, la sonoritat de cada sèrie és la seva identitat. I la cançó de l'entrada, quan ella entra a l'institut, és una cançó que t'explica que creu en tu mateixa, tu tens força, tu pots... O sigui, és que t'ho reflexen tot perfectament. És una passada. Hòstia, ara que dius l'institut, el director què pintarà aquí? Vull dir, tindrà recorregut aquest personatge? No, perquè és una mica... No, però... Aquell és el director, el nano aquell? Ell, em sembla que s'ha fet dir director i per això va entrevistar... No sé si és director o orientador.
Jo em sembla que és orientador, Director. Doncs així... Sí. El principal. Sí, perdó. No sé, Les referències que fan molt de director no semblen tampoc, és veritat. Que és això, saps? I el despatx com el té, que sembla que el té després de la biblioteca. Saps? Dius... No sé, sí. I ple de gats. Ja ho vam dir al primer genial. directe. No sé quina filia té amb els gats. No. Sí, no sé, a veure si ens sorprendrà amb alguna cosa aquest tio encara. Gats. A veure, no ho sé. Sí. Bueno, aquí és quan se li descontrola el poder i en aquí és on te dèiem, per què no li diu a Nakia el que té? Perquè mala. Marcos? Perquè mala. Ai, d'hora. Bueno, parlem del director o de l'orientador. Aquí tenim que li diuen a en Bruno que està acceptat a Cartec, que devia ser una empresa tecnològica. Surten els còmics, aquest? No ho sé, l'empresa aquesta. Sí. No és Cartec, és Caltech, l'institut. Caltech. I és real a la vida... Caltech, sí, perdó, Caltech. Caltech és un institut de veritat de tecnologia que existe en la realitat. Cony. Sí. Ah, sí? Sí. Coi, no ho he buscat. Com el MIT és el de Massachusetts i el de Massachusetts, el Caltech també és un altre d'aquests importants. Vale. És l'Instituto Tecnológico de Califòrnia. El Caltech. Sí, ja ho ha dit, que era Califòrnia i en Bruno s'ho pensa, No té gaire clar de marxar. Per què no té gaire clar? Home, està claríssim. Va enamorat fins al moll de l'os, pobret. Ara me'n tinc que anar, ara que tinc aquí un tio que me va a robar lo que he estado regando. La competència és perillosa. Ella està regant la relació. Ara que ella em necessita perquè ella és una superheroïna, ara la deixaré tirada. No li puc fer això. Lárgate, no seas pagafatas. Que no ves que Kamala es mala, que no le dices a su amigo la verdad. Lárgate, que no estoy contigo. Hòstia, ui, joder, com estàs, Marcos, tio. Amb el tema aquest. Ara, el pròxim capítol li dirà els primers 5 minuts i tot soluciona. Si ho fa, em desemprenyaré, però és que ha tingut oportunitats i no ho ha fet. És com... Ja ho farà. ¿Dónde está Kamala? Bueno, Se ha ido. Está ahí, no la ves, coño. Si és que... Bueno, i us preguntareu què fan aquestes dues imatges aquí sota. És per les referències que dona el director / orientador, sobre què ha de fer en Bruno. Diu, saps, en aquells moments de la pel·lícula que diuen, doncs això. Boníssim. Hi ha el moment Jedi, tu seràs un Jedi, o tu seràs allò, i l'altre també és una referència a la pel·lícula del Dimonis vesteix de Prada. Sí. Ja està, són les dues referències que tenen i ja que parlem d'aquest senyor i de Caltech i tot plegat, doncs mira, fiquem-li també molt bona referència. Sí. Bueno, tenim la primera cita. No? Kamala va buscar... en Cameron va buscar la Kamala a l'institut, agafen el cotxe, la deixa conduir i li diu, qui és que t'ha ensenyat a conduir? Bowser? Sí. Això a la versió original surt. Tu aprendisses el Mario Kart? Sí, però en la versió original, la versió anglesa, diu, qui et va ensenyar a conduir? Bowser? O sigui, surt el nom del monstruito. I després hi ha l'altra referència, que és d'en Kingo, quan parlen de les pel·lícules. No, digues, sí. No, els Eternals, que m'agrada molt perquè, diu, a mi m'agrada molt aquest actor, diu, i als meus pares els agrada molt el seu pare. I ja sabem que és el mateix. Que en Kingo era el mateix. I a més, a mi m'agrada molt bé recordar això perquè, clar, mirant la sèrie Obi-Wan, a dir, el tio aquell que feia passar per Jedi, de què ens sona? I clar, dic, tate! En Kingo d'Eternals, que no hi queia i va ser com... Dic, clar, és ell. Sí. És ell. Té feina aquest ara. Sí, fa gràcia quan diu, és que quan insinua que la mare en Cameron estava enamorada i tal. També dona la casualitat que el nano, en Cameron, l'actor en Cameron, ha fet alguna pel·lícula a Bollywood, aquest noi. Ah, vale. Havia fet els seus inicis, havia sortit en alguna pel·li de Bollywood. I la interacció que té aquí, la interacció que té amb el germà d'ella és boníssima, És que, però és que ja veus que la promesa d'ell ho veu des d'una hora lluny, que li està fotent la vegada, i l'altre com, no, sí, tu eres, Sabino. Que te dèiem, que te llamàvem no sé què. Hòstia, puta.
És molt bo. El germà m'encanta, tio. És molt bo. El germà que no se'n para de res i la cunyada, clar. Sí, el primo, Que te vaya bien con... Porque li falta fer que te vaya bien con el primo. Ay, el primo. Perquè Javi diu així, és com... Ay, el primo. Molt bo, molt bo, molt bo. Sí. Vinga, va. Vinga, Tirem. Després ja comencem aquí amb allò, vale? Tenim el sopar, el dinar, o com sigui, i parlen d'això de la partició, que després en parlem més abastament, de tots els problemes que hi va haver. Sabem que el pare és de Pakistan, que ve de la ciutat de Karachi. La mare no ens diuen d'on, però segurament la seva família devia venir d'algun lloc de la Índia, perquè va haver de fugir. Per tant, entenem que era un lloc de la Índia. I ens explica una mica la història, no? La història de la mare de l'àvia, vale? La Sara, i llavors de la besàvia, que se'n diu Asha. Ens explica com va a l'últim moment, va pujar al tren, l'àvia, per poder-se salvar, per poder anar cap a l'exili o cap a l'estranger. Diu seguint un camí d'estrelles. Bueno, aquí jo, aquest apunt, Filip Prim, l'hem d'enganxar, Menys la Kamala. La Kamala no ho va pillar perquè, a més, sí, fue como caminar sobre las estrellas. Sí, estrellas, luz, caminar. Y la Kamala, no se lo he dicho a mi amiga, porque eres mala. Clar, aquí és quan el capítol ja dona com un gir, no? I a mi és quan ja em comença a agradar una mica més el capítol, perquè ja comencem a veure aquí que hi ha darrere la història de la Kamala i de la seva família que amaguen alguna cosa. Vale? La Kamala, el braçalet de la Kamala comença a tremolar, no se sap ben bé per què, i se li apareix una figura, que encara no sabem qui és, que després ja la veurem més endavant. En principi ha de ser la besàvia, i tot seguit ella puja a l'habitació i fa una trucada, una videotrucada a l'àvia. L'àvia és la Sana, perquè ens ubiquem una mica en tantes dones, la Sana. Que truquem i no veiem ni l'hora que ni anar allà, o sigui... Clar, i l'àvia li diu que la seva mare, la besàvia, era la propietària del braçalet que porta. És a dir, que el braçalet és una relíquia familiar. La mare sap de què va aquest braçalet, però... Sí, i tant que sap de què va. La cara, bueno, clar, el primer capítol és el claríssim. La mare sap més del que ens explica. I tant, i tant. Fins i tot després la mare li diu és que la besàvia va portar la vergonya a la família. A l'endemà. Ostres, va, ja tinc ganes de més. Vull que m'expliqueu tot el que ha passat amb aquesta família, d'on té el tret d'aquest braçalet, qui l'ha portat. Tot arribarà. Sí, ja ho sé. Però soc molt ànsies amb aquest aspecte. Tinc ganes de saber. Bueno, després ja veurem les teories que teniu. No ho sé. Aquí ho deixem així. Teniu alguna cosa a dir o deixem per després les teories? Després, les teories, va. Sí, va, vinga. Després tenim la festa... Digues. Vinc a dir la cagada de la trucada. Quina? Perquè, home, entre Nova Jersey i Pakistan, vale, hi ha una diferència horària de 7-9 hores. Vale? O sigui, si ella la truca després de sopar a les 7 de la tarda, està trucant la pobra iaia a les 5 del matí. O sigui... Va, els avis tenen problema per dormir, ja ho sabem. Els avis pels nets fan de tot. Fan el que siguin. Si me truca a les 4, jo m'hi poso. Alguna cosa voldrà. O sigui, però l'àvia, fixeu-vos, l'àvia sap que la Kamala té el braçalet, Sí, però luego es com una mica... lo tienes tú, pero tu madre no quiere que hable. Oye, tu madre... Ja. No, ja li diu que... No li envís a brazalete, coño, o sigui... Ja, expliquem-ho. Bueno, després se'n van a la festa de l'Eid Mubarak. L'Eid Mubarak no és la festa, és la salutació que fan els àrabs, els musulmans, en aquest cas, quan hi ha aquesta festa, que és la festa del final del dejuni, doncs quan hi ha aquesta festa se saluden així, Eid Mubarak. Ja està, no és el nom de la festa, tot i que pot semblar això. I aquí tenim, és molt bo perquè tenim aquí, la Naika es presenta al Consell de la Mesquita
I aquí tenim els diferents grups que ens podem trobar a la festa. Boníssim. Que és molt boníssim. Hi ha els creients, que diu que la distància social no la dominen gaire. Sí. Després tenim els mestres de la madrassa, que és l'escola musulmana. Tenim el que m'agrada molt la traducció, els musulmatxos. Musulmatxos és molt bo. Que m'agrada molt. Les nenes, que són la haram i panda, que haram vol dir prohibit. O sigui, són les nenes prohibides. Llavors tenim les Instagirls. Sí, clar. I els conversos, que és genial. O los reversos, quan vas a dir... Sí, li canvia el nom. Sí. I el millor de tots, per mi, evidentment, són les il·luminàvies. Són... Bueno, és que qualsevol... És igual, qualsevol cultura les té. No cal que... Sí, home. No, i tot grup familiar, tot grup així gros... I tot escala de veïns. Sí, tot escala de veïns. Té aquest grupillo. El grup de tietes, el grup de veïns, l'escala de veïns. Que ho saben tot. A la feina també hi ha el grupillo de... Sí. Són millors que Pegasus i Método 3 junts, tio. Sí, res. No se'n recordo la frase, però em sembla que diu que ho saben tot però no corroboren res o alguna cosa així, no? Sí. No, sí, diu, ho saben tot i no cal que corroborin res. Ells ho saben i punt. Sí, està. Ho donen a entendre, sí. Hosti, sí. Bueno, i aquí li expliquen això, que tot i que la seva mare és... Perquè ella va demanar a veure què passa. Tot i que la seva mare és una bellíssima persona, que la seva besàvia era una víbora, era una lladra, que tenia molts d'amants, que fins i tot havia matat un home. Vull dir que la deixen força per terra, la besàvia, Sí, no. Aquestes senyores... No s'estan de res. No s'estan de res. Però, bueno, ella veu que tampoc està ben vista. No. Llavors tenim el rescat del nen al minaret. Vale? Tornem a tenir un aterratge superheroi. Sí, home, que no falti. Ja està. Que no falti. Que no sé si els... I tant. No sé si els nens que mengen pizza de gelat o gelat de pizza, no sé si van gaire bé. El gelat de pizza dius, hosti... Ja. Aquest ha passat per la gelateria de Can Roca, saps? De Girona. Sí. Bueno, i tenim... I se li pareix, jo entenc que és la besàvia. No sé si vosaltres enteneu també que és la besàvia, que se li pareix. Sí, però pot ser que no ho sigui, O sigui... Ja. Perquè podria ser la besàvia o podria ser que la besàvia que es va perdre per allà hagués tingut una altra filla i descendència i fos una altra branca de la família. Que tingués l'altre braçalet, Marcos? Sí. Bueno, temps. Ja parlem de teories. Estamos en teories, ¿no? Parlem de teories. Quin calm. Vale, llavors tenim... Deixem-ho pel final de les teories, perquè si no perdem mal. Sí. Rematem-ho. Llavors tornem a sortir el de control de danys, que fan estan interrogant a la Zoe, vale? Per treure-li tota la informació que pugui haver, a veure si aquesta noia que la va salvar és bona, si és dolenta... Bueno, busquen informació, diuen que l'FBI els tenen vigilats. Quan penso en FBI i penso en Marvel, evidentment em ve al cap aquest senyor. Que bon home. L'hauríem d'aprofitar més, Jo crec que sí, en Jimmy Woo ha de sortir d'algun moment. Wong no. Vale? Els de control de danys la persegueixen i fan servir uns drons molt semblants, o si no idèntics, als que van veure a Far From Home. Sí. El que feia servir Mysterio. Fins i tot com es diu, el visor, correcte, és idèntic. Vale? La interface és idèntica. Estan reaprofitats. Bueno, potser se'ls devia... Perquè, de fet, eren de l'Stark, no? Potser... Sí. El Mysterio roba l'Stark i ves... I llavors tenim l'escena final que, bueno, Kamala s'escapa de control de danys perquè la ve a rescatar en Cameron amb el seu Porsche, la salva, se'n van, però darrere hi ha una dona. Aquesta sí que jo no sé qui pot ser. I ara sí que ens queda clar que en Cameron no tenia interès amorós i que en Bruno té possibilitats. Sí, és tota la raó. I fins aquí.
voleu teoritzar? No sé, Va, que jo ja teoritzem. tot vegades que m'he tallat el Passem flow ja... al vídeo de les teories boges? Vinga, va, Va. mete-li. Va, Métele. vinga. Vuelves, que eso está un poco loco, tu mente que despega, Tú siempre con ideas con mi cabeza juegas. Todo es un poco loco. Hòstia. Bueno, vídeo fet a Esbers i Quares aquesta tarda. Molt bé, molt Veiem. bé. Teoria esbojarrada? No, és que no. Pensant-ho fredament, no és tan esbojarrada. Albert, sí que t'han saludat. Espera, que entro al Twitch des del mòbil amb el meu compte i el saludaré, perquè esclar. I també. En Pibe no en saludaràs, a Carranci. Doncs, Perquè veiem, això- és el que parlàvem fa un moment, no? O sigui, parlem de la besàvia, et parla de la història de la besàvia, que no saben com va aconseguir arribar a la seva família i al tren, et parlen d'un camí d'estrelles, o sigui, està clar que la besàvia, per mi, es va liar amb algú de les estrelles, com ara un cri. Algú d'origen cri. Què passa? Podria ser que d'aquí hagués tingut algun fill, filla, amb aquest personatge cri. Un híbrid. Cri humà. Clar, d'aquí et tindria a entendre per què tenia mala fama, per què tot el que tocava era maleït, perquè potser tenia ja certs poders, aquella dona, i si tenia algun poder i no el controlava, doncs potser el tocar a la gent li passava alguna cosa, que matés alguna persona, alguna baralla amb algun cri o amb algun altre ésser que vingués per recuperar en ella o recuperar la criatura que havia tingut, i la senyora aquesta, que podria ser la besàvia o no, o una enemiga de la besàvia, tingués l'altre braçalet, d'aquí que tingui la connexió que tingui amb la Kamala, però que necessiti l'altre braçalet per alguna cosa en concreta. I que els dos braçalets estiguin connectats d'alguna manera, d'alguna forma. Jo crec que la besàvia va tindre algun lío, alguna història amb algun cri. Ja no vull entrar amb els Skrulls, perquè ja seria la cosa guerra cri-Skrull, però per tot les pistes que ens han donant, és això, o sigui, les històries rares, les històries amb les estrelles, o sigui, la besàvia va tindre algun rotllo amb algun cri. Amb el Capitán Marvel. Ja ho havia pensat, però esclar, com que no s'insinua res a la Capitana Marvel, podria ser algun altre cri o alguna història. Jo crec que està clar que va tindre algun... El Marcos sense dorm. Ja vaig exagerar, ja intento fer-ho amb Marcos, però jo crec que els trets van per aquí, i que la connexió que té amb ella és perquè la senyora aquesta misteriosa té el braçalet i per això té la connexió que té amb la Miss Marvel. I la senyora misteriosa del cotxe, dius, és una altra branca de la família. Branca de la família o, sí, alguna enemiga que havia tingut la besàvia que tingui el braçalet per alguna raó i necessiti l'altre per fer-se més poderosa o el que sigui. Ostres, mira, jo de teoria no en tinc cap, No, però no hi havies caigut amb això? No. M'agrada, Els dos del cotxe fan... I d'aquí, per no emmerdar-se amb el dels inhumans, s'explicaria per què ella té els gens a dintre seu amb aquest poder. Perquè un avantpassat seu era de les estrelles, no? Era un cri, un Skrull, en Quasar, en Nova, jo què sé. En Marcos fa cares rares. No tindrem cris encara. No tindrem cris, no. No és un cri. Jo crec que la història va per aquí. Ni cris. A més, intenten mirar la imatge de l'escriptura del braçalet i buscant còmics de la guerra cri-Skrull i això, diguem friqui, sembla cri. Sembla alfabet cri. A mi si la setmana que ve us ho puc portar i us ho comparo. Ostres, doncs sí, mirem-ho, això, mirem-ho, a veure. Jo m'ha semblat, ara, la setmana que ve us ho preparo, però diria que és alfabet cri.
Si m'apures, clar, pots jugar que pots ser esgarriar, pots jugar moltes coses aquí a Marvel, no? Sí. Fins i I tot aquest- escriptura àrab, vull dir... Sí, es clar, veu perfectament. o podria ser Kingdom, si m'apures. Però ja ho miraré de portar la comparació si podria ser Abecedari Kree. Home, i tant. Mhm. Alguna altra teoria? Jo la que moment la que tinc. Ja que No, m'estan jo ja deixant, et dic. m'estan deixant sense números, la mare que es va matricular. Sí, No hi ha res. Jo ja et dic, no. La veritat és que vaig totalment perdut, tant amb la besàvia com la dona darrere del cotxe. És Sí, han us ho he obert dit aquí abans, dos ni interrogants molt... Sí. Ni idea. Bueno, de fet, el dels dos braçalets ja ho vam dir la setmana passada. Que Sí. por ahí alguna cosa pot anar. Saps? O sigui, a veure què fan. A veure. Es havia dit que voldrien introduir el Quasar Nova d'alguna manera, però clar, també ho veig molt precipitat, i més quan ara s'ha anunciat la preparació d'una sèrie de Wonder Man. O sigui, Sí, veritat. Hòstia. a veure, ojo un Wonder Man, aquí estar bé. si juguen cartes, recordem que la primera ment que hi havia dintre Vision era la ment de Wonder Man. I els racons que tenia la Vision eren de Wonder Man. I aquí va haver-hi un trio amb la Wanda, i Vision i Wonder Man. O sigui, si poden jugar amb aquest trio... Jo crec que ho faran més fàcil, O sigui, en Cameron, que els còmics és algú? En Cameron... En Cameron, al final no n'hem parlat, d'en Cameron, té raó. En Cameron, els còmics té uns poders cutres, però és inhumà, És inhumà, també, perquè ell també es veu sotmès al núvol Terrigen, al núvol Terrigen, i ell té un poder, pels qui siguin fan dels còmics, semblants en Gambito. Ell pot agafar un objecte, els carrega de poder i els llença i fa explotar. Anda, o sigui, pot posar energia en objectes... Vale, ja està. En Cameron serà l'antítesis de la Miss Marvel quan tingui l'altre braçalet i serà el seu enemic. Vinga. Bueno, en Cameron, de fet, als còmics és enemic de la Miss Marvel, no? Sí, perquè ell forma part... Ja se'l veu, no? Ell forma part d'un grup que es diuen els Nuhuman, que el seu líder és Nuhuman. No. Aviam, Sí, Nuhuman. Nuhuman, i que el seu líder és una espècie de dimoni en forma de... Newhuman, un dimoni en forma de roca i tal, que no crec que sigui ni molt menys. Calla, no diguis aquesta paraula. Calla, aquesta paraula. Farà saltar la bèstia. No, sortiran faranxo per aquí. Què dieu, hem vist? Pues jo crec que és això, que és una altra línia de la família, una línia que potser està rencorosilla, que també té els poders però no els pot fer treure, buscant aquella perquè li doni el braçalet, però al final tindrà un altre braçalet, o vés a saber què, i serà... O que diu això, o que aquella vol el braçalet per en Cameron. Sí, i que d'alguna manera tindrà una baralla Kamala Cameron amb poders similars. Perquè és que lo hace Marvel. El primer enemic sempre és algú amb poders similars. I en Cameron estarà a punt de matar en Bruno i la Miss Marvel la salvarà. Algo. O en Bruno saltarà enmig per absorbir el poder al cop y dirá, ¿qué has hecho? Digo, lo he hecho por ti porque te quiero. No, no me quieres, sí te quiero, no te has dado cuenta aún, no seas tonta. ¿Pero por qué? Si no se lo has dicho a la otra. No ho sé, nois. Jo vaig perdudíssim. Bueno, perdut. M'agrada molt com està anant la sèrie, m'encanta. Sí, perdut en aquest sentit. M'encanta també no tenir ni idea de cap on anirà. Perquè, tot i que la teoria del Philip Reed m'agrada molt, Jo, ja ho veurem. De moment ja l'ha tirat. Han anat directe a parella i no sembla pas que vagin a salvaguardar-la de res. No. Van directes al braçalet, això està clar. Però clar, si després et diuen que el braçalet no té els poders, que els poders ja els tens a dins... Ja, però per fer la terragènesis... Desperta el poder interior, no? Per fer la terragènesis necessitaves la boira de la terragènesis. La boira no desperta. Per tant, el braçalet és el que causa aquesta boira i el que treu el poder. Per tant, és necessari encara que ho tinguis, encara que en el futur... A veure, esto es de cajón. Perdrà el braçalet a mans d'en Cameron i ella descobrirà que no li cal el braçalet per fer servir els seus poders. Com el Mjolnir en Thor. Diu, el nom de l'àvia, Aisha. Aisha, sí. Ara significa... De la besàvia, De la besàvia, perdó. Sí, l'Aisha és la besàvia.
l'Aisha, el nom de l'àvia Aisha en àrab significa estrella. Hòstia, lliga. Així, tia. Hi havia una enemiga de la Capitana Marvel que es deia més o menys, no sé si es deia Star o com es deia, que li aconseguia robar, absorbir els poders a la Miss Marvel, que llavors aquesta noia passava a un grup nou que havien creat dintre dels Thunderbolts, però aquesta noia era una enemiga de Miss Marvel. Però Aisha significa llum, en àrab, o sigui que... Ahí lo dejo. Una altra... Llum nocturna? Llum. No sé, tant no... Una altra curiositat que tenia aquí apuntada, una curiositat tonta, com veiem que li fan fotografies en ella i salta xarxes, Sí. que va saltant, hi ha una de les xarxes que es diu Duxmois. Sí. Duxmois és una xarxa d'Instagram que es dedica a explicar les xafarderies de les celebritats. Ah, carai. I si us fixeu, és curiós perquè el hashtag no està en blau, perquè està mal escrit. És que no escrius un hashtag que no et surt, si l'escrius malament, perquè no existeix. O sigui, és Duxmois, però l'has escrit malament, suposo per evitar tenir problemes amb aquesta pàgina. Tonterieta. Carai. Molt bé. Pibe, tu tenies alguna cosa, no? Sí, jo tenia alguna cosa. Ho farem molt ràpid, perquè... Però m'interessa. Portem una hora i... Vaig veure el tema i dic segur que és la secció d'en Pibe. Va, vinga, doncs va, som-hi. Dispara. Anem a aprendre coses. Sí, sempre. Aquest home sempre. Bueno, avui parlarem de la partició. Això que en parlen en el sopar. En parlaré, ja us ho he dit, molt breument i a grans trets, perquè podríem estar aquí parlant-ne, per lo que he estat mirant i llegint, 3 dies. Demà és diumenge, no hi ha pressa. No. No diràs tu, tio. No. A veure, hem de començar al segle XIX, amb el colonialisme, l'imperialisme europeu que va recórrer tot el globus, i ens hem de centrar sobretot aquí, amb el colonialisme anglès, que va ocupar tot aquest subcontinent indi entre 1858 i el 1947, l'anomenada joia de la corona. Suposo que aneu sentit a parlar. Doncs això, seria la Índia britànica, o el Reich britànic, o el Reich britànic, que és un conjunt de territoris del continent indi administrats per la reina Victòria i que va ser proclamada també emperatriu de l'Índia el 1876. Això és el principi. Ens anem al final, que és el que ens interessa, la part de la partició. El 15 d'agost de 1947 va ser promulgada l'acta d'independència de la Índia. Van dissoldre tot l'imperi britànic i a les 12 de la nit allò va passar a ser territori indi 100%. Aquí, evidentment, en aquesta història hi juga un paper destacable en Gandhi, amb la seva no violència i la seva, doncs, això, aquest camí cap a la independència, la seva actuació cap a la independència índia. El que tenim a la foto a l'esquerra, al mig, és en Louis Mountbatten, que és un personatge clau en aquest procés d'independència, en el que va establir tot un pla per fer, doncs, això, més per poder aplanar més el terreny de cares a la independència. Aquest senyor és l'oncle del duc d'Edimburg, que és el marit o era el marit de la reina d'Anglaterra actual, en què es va morir fa poc. Eren 3 o 4 punts, que tampoc els posarem aquí perquè sapiguem més o menys com va anar. En aquesta divisió la van fer per motius... La partició aquesta del subcontinent indi, de la joia i la corona, la van fer bàsicament per motius religiosos i la van dividir en 2 territoris. El primer territori era aquest que teniu de taronja, que seria la Índia, i els 2 verds, que serien el Pakistan. Sí, ja ho sé que de Pakistan només n'hi ha un actualment, ara us ho explicaré. Aquests 2 verds serien el Pakistan. El primer, avui dia, doncs és això, la Índia, i els altres 2 verds, en aquell moment era, com ho veieu en el mapa, el Pakistan de l'est i el Pakistan de l'oest. El de l'oest ara és el que coneixem Pakistan i el de l'est és el que coneixem com Bangladesh. Aquesta partició, com us he dit abans, es va fer per motius religiosos. Van dividir-ho segons la religió de les ètnies que hi havia al territori.
Això, evidentment, amb l'amalgama i la barreja que hi havia de població en aquell subcontinent, doncs va fer que aquesta partició va provocar el desplaçament d'entre 10 i 20 milions de persones, que és aquí on l'àvia de la Kamala s'hi devia veure involucrada. Està descrita com la crisi de refugiats més gran de la història, a hores d'ara encara, perquè a part d'aquests 10 o 20 milions de desplaçats, de persones desplaçades, també es calcula que van morir cap a 2 milions de persones, només comptant els desplaçaments. Aquesta violència que va portar tot això, doncs, és l'arrel de l'hostilitat que sempre hi ha hagut històricament entre l'Índia i el Pakistan. A la frontera de l'Índia i el Pakistan sempre hi ha hagut baralles, sempre hi ha hagut merders, sobretot per la zona del Kashmir, però aquest seria més o menys el context en el qual s'engloba la història de l'àvia de la Kamala. Aquest moment podríem dir, de pànic religiós fins i tot, que va haver de fer fugir la gent de casa seva. Ja està. Molt bé. Interessant. M'ho vaig imaginar, quan vaig veure que parlaven de la partició i tal, dic, ja està. Sí, és això. En Piven, quin és allò que hem comentat? Dic, segur que en Martí ho sabrà, un superheroi. Un personatge... La llum nocturna. Si hi ha algun personatge que es digui Starlight, llum nocturna. Martí, llum nocturna, Nightlight. Hi ha algun superheroi o superheroi que es digui llum nocturna? Mentre tu vas mirant el que hem de rematar. Doncs, bueno, més o menys ja ho tindríem tot, no? Sí. Així de cop no em sona. A veure si hem enganxat en Martí, nois. Així de cop no em sona. Així de cop. Demà t'aporta una... Això és, perdoneu, això és històric. És perquè a l'igual no hi ha cap personatge. Així de senzill. Bueno. Però podria dir, no hi ha cap personatge. Ara. Però no ho ha dit. Anem al Santo Santorum. Anem al Santo Santorum. No existeix cap personatge que es digui Nightlight de Marvel. Jo ho he buscat a Google, us seré sincer, i només apareixen llums de tauleta de nit en forma de personatges de Marvel. Passa-m'ho això, passa-m'ho. No, és que Nightlight és la luz nocturna que et poses a la tauleta pels nens quan tenen por. Sí, evidentment. Doncs això, però imagina't... Espanya no es porta molt, però allà als Estats Units són uns cagats de por. Imagina't el cap de l'Spiderman vermell a la teva tauleta de nit il·luminant la teva habitació. Doncs això, és això. Ja tardo. Potser la Txell no estaria tan d'acord. En anglès, com s'escriu això? Nightlight. Amena, no? Això és amena, no? Tal com sona. Amb C trencada. Comença amena, no? Geminada. Pone una L germinada. Vinga, ja te l'he escrit aquí sota, al xat. Te l'he escrit aquí. Vale, sí, que jo et dic que... Ui, no. Night Thrasher, Nick Set, Nick Mer... Nick Mask, Nitro, Nick Kraber, Nick Hawk... Més fàcil, busca-lo de noche de Marvel. No, jo també, ara fora conya, jo vaig mirar-ho abans així també ràpidament i en principi no n'hi ha cap, de Nightlight, no. Ja és raro perquè... Però bueno, ja continuem investigant i si en Martí de cop no li sona, ja ens diu molt. Ja ens diu molt d'això. Però bueno, el que dèiem, un capítol realment molt interessant. Està bé, igual que el que dèiem, no? Igual que vam aprendre a Moon Knight història d'Egipte, aquí està molt bé que ens introdueixin d'alguna manera amb les tradicions musulmanes i del Pakistan i dels indis, en aquest cas. El Martí l'altre dia me comentava el que em va regalar la mierda aquesta que deies tu, Pibe. Això, gràcies, Martí. Ja ha fet aparició abans. Ho comentava jo, és que potser em perdo per les referències que fan a l'islam i dic no, perquè d'alguna manera també ja t'ho van explicant ells. O sigui, ja et diuen a què es refereixen. O sigui que en aquest sentit ja et van fent una explicació. I a veure, i pel que anem veient en totes les sèries Marvel, si fan alguna aportació històrica, està molt ben fonamentada. Vull dir, no t'expliquen res que no hagi existit.
Evidentment, hi ha tios que volen i que tenen teranyines. Però, però tot el context jo crec que és molt treballat. És molt treballat. Sí. En aquest sentit ho saben fer. Sí. S'agraeix molt. Doncs bueno, Martí, sap greu que hagis entrat ara, pots recuperar el capítol des del principi, des d'aquí mateix, des de la xarxa, des del canal aquest on estem, i si no demà Al multivers. A l'altre multivers, demà miraré que hi sigui. Doctor Pipa, moltes gràcies per acompanyar-nos, per comentar la sèrie amb nosaltres, el capítol amb nosaltres. No, a vosaltres per fer aquests directes, per favor. Està bé, molt bé. Gràcies per convidar-me. Nosaltres sempre diem, nosaltres som tres bojos, tres bojarrats culturalment dispersos que ens agrada això. Si a més dona la casualitat que algú s'ho passa bé amb nosaltres, benvingut sigui. Doncs endavant, tu. I tant. No, es valora molt la vostra feina, la veritat. Perquè hi ha gent que va fent vídeos i vídeos per tenir un modus vivendi i realment després qui ho fa per voluntat i per amor, doncs ja se'ls nota que hi ha a darrere un toc artesà que és d'agrair. Es pot viure d'això? Hi ha gent que ho intenta, però llavors ja... Artesans a les xarxes, nanos. Bueno, Marcos, no sé qui és que cada mes o cada 2 mesos fa viatges sospitosos a Andorra, Marcos? O sigui... Hosti, a veure... El que diu que no s'han d'amagar coses als amics, diu. Ell també unes fotos de he anat a aquest restaurant, he anat a vendre allò, però clar, aquelles fotos són random. Són random, a saber on són o el que va fer, saps? En veritat estic a casa, busco a Google fotos, les envio i un cap de setmana a casa, tranquil·lament. Sí, arreglo ara, sí. Bueno, el que dèiem, Ferran, un plaer. Molt bé, Ferran, merci. Gràcies a vosaltres. Pibe, anem parlant, estem en contacte, moltes gràcies com sempre. Genial la secció, un gust. I, Marcos, et deixo que despedeixis, com sempre. Amics, un segon, sisplau, abans de res. Ja saps que... jo soy el de... Gol a la gona. No, home, no. Ai, perdó. He tocat una cosa que no havia de tocar. Què toques? No m'ho xafis, ara, això. Toco, ara toco. Això. Doneu-nos like. Si voleu seguir en aquesta plataforma, doneu-li el cor. Així us entrareu quan tenim els directes i seguirà que tinguem més seguidors. I ara estem a iVoox, Spotify, iTunes, Amazon Music, Google Podcast i ara també, de tant en tant, a TikTok. És que si no ens trobeu, tenim un problema. Si no ens trobeu altres, nosaltres us trobarem. Vamos a estar ahí. Què pesaos otra vez? Salta. Com vaig dir jo aquesta setmana en el podcast, som la referència de l'Empordà i de les terres de més enllà. Home! Que maco això, que maco això. Que sí, em va quedar molt bé quan vaig penjar el podcast i vaig dir, mira, el podcast de referència de l'Empordà i de les terres de més enllà. Pues això ens ho gravarem. Més enllà de la comarca. Bueno, lo dicho, moltes gràcies. Que trobi un bitxo. Bien. No acabarem mai. Nivelón. Jo em despedeixo perquè m'estic quedant fregit, perquè estic super cansat. La calor i aixecar-se a les 6 del matí no ajuda. Així és que moltes gràcies per escoltar-nos i recordeu que el friquisme us acompanyi. Adéu.